Jo no en sóc pas un expert, però penso que el futur forçosament haurà de ser bo i de creixement. Pel de creixement haurà de ser de creixement. Per què haurà de ser de creixement? Doncs perquè haurem de fer allò que en castellà se n'acostuma a dir de la necessitat de virtut. Pot ser que les eh, propostes del de creixement d'entrada eh, xoquin una mica amb la realitat de la nostra vida, del nostre benestar diari, però és evident que, com s'ha demostrat aquests dies, tots aquests elements de benestar tenen unes limitacions materials, en canvi, les nostres ganes de menjar-nos al món doncs sembla que no tenen cap tipus de limitació, una cosa aixecar amb l'altra, i aleshores haurem de fer virtuosisme, haurem de ser virtuosos amb allò que potser no voldrien ser, però que la necessitat ens obligarà a ser-ho. I penso que en aquest sentit les línies que marca doncs, tot el procés de creixement poden ser unes bones línies conductores. Els quadres que ens mostrava en Giorgio doncs, ens parlaven una mica de la necessitat de substitució, sobretot de valors, de valors, valors de compatibilitat per valors de cooperació, de valors d'utilitat per valors itineraris doncs, que fins ara tenim, coses per l'estil. Per tant, tinc la impressió que això, sens dubte, s'anirà desenvolupant fortament en els propers anys. De moment això ha sortit en la societat civil, que és on més força té. Jo penso que arribarà a la llarga de les institucions, per necessitat, potser no tant per desig, però que encara ha de travessar passes prèvies. I tinc la impressió que entre aquesta societat civil i aquesta activitat institucional encara cal un pas prèvi molt important, que és el món econòmic i empresarial ja hi ha elements del món bon empresarial com per exemple les cooperatives de les quals s'ha parlat una mica que això em penso que ja ho veuen clar i estan disposades a actuar doncs, amb aquesta posició perquè tenen finalitats doncs, sobretot de cobrir necessitats de la gent més que no pas de l'especulació i de l'acumulació però aquelles societats anònimes limitades doncs, que més aviat es basen en la necessitat de caparar capital i de tenir un lucre constant en aquesta els resultarà més difícil a mi m'agradaria sentir un ministre d'economia que digui que l'any que ve no creixerem sinó que no creixerem però encara m'agradaria més d'entrada sentir un empresari que digui, un empresari del nord, en el sud seria diferent, que en el nord digui l'any que ve disminuirem la nostra producció, i disminuirem les nostres vendes i fins i tot potser disminuirem els nostres beneficis. Penso que fins que aquest pas no hagi estat fet és molt difícil que el ministre actuï en conseqüència en darrera instància. Cal donar-se compte de que les coses caminen per uns altres viaranys i que ens hem d'adaptar en aquesta nova situació. Ens agradi o no ens agradi. I jo diria, primer, perquè els recursos s'esgoten. Primera raó. Segona raó, perquè encara que els poguessin mantenir en els països del nord una mica, hi han ciutadans del sud, que no ara, sinó des de sempre, no han tingut mai accés a aquests béns i, per tant, ja han decrescut sempre, d'una manera absoluta. I, finalment, una cosa que també s'ha vist clarament en aquestes sessions que és quin món deixarem per futures generacions. Per tant, tant per necessitat, perquè els recursos no hi són, com per equitat respecte de les poblacions del tercer món, com per una visió de generacions futures, penso que aquest camí l'hem de recórrer i a la llarga estic convençut que d'aquí uns anys els ministres ja parlen no en els països al nord de creixement. Aquestes que magres nosaltres les pastim de tant en tant, però ja que les pateix permanentment l'Àfrica sencera, excepte petits eh, grups excepcionals, doncs gairebé tothom està en aquesta situació. Nosaltres ho hem patit. Ara, que d'això en sorti una reflexió en profunditat tampoc n'estic segur perquè si fem una mica de marxa enrere recordarem que l'any 73-74 vàrem entrar en una primera crisi energètica ja hi havia hagut llibres s'ha esmentat en aquestes jornades el senyor Denis Mido i la seva senyora recentment desapareguda que parlaven dels límits del creixement no és una novetat parlar dels límits del creixement es deia en aquest llibre publicat l'any 1972 si no m'equivoco i malgrat l'increment dels preus del petroli malgrat que fins i tot per una mena d'impacte psicològic ens van reduir la circulació dels cotxes a la meitat dels dies dels diumenges, excepte a Espanya, perquè aquí havia en Franco les coses anaven diferent, però, malgrat tot, aquesta consciència no es va prendre. Si ara aquesta segona crisi, aquesta segona crisi recent, que n'hi ha hagut moltes anteriors, doncs serà suficient com perquè emprenguem aquesta actuació de reforma absoluta dels nostres models econòmics, tampoc no estic segur. Jo sempre he pensat, sincerament, que els canvis més importants en el sistema econòmic vindran donats per l'empenta dels països del sud, més que per la voluntat de reforma dels països del nord. Nosaltres hem d'estar atents al que ells ens diuen, hem d'estar atents a les seves necessitats, però la veritat, la veritat és que ells han de marcar el camí, perquè si no, oh, com s'ha dit també en alguna intervenció aquest matí, el nostre egoisme, el nostre benestar, el nostre conservadorisme fa difícil que fem allò que racionalment hauríem de fer.